Benvinguts a Cuinada Prop. Avui ens acompanya en Alfredo de la cantonada de les Barriques. Alfredo, tenim ja aquí tots els ingredients a punt. Què ens faràs? Avui, bona tarda amb tothom. Avui farem un tàrter de tonyina i figues. Aprofitant que és l'època, aprofitarem les figues i farem un tàrter. És un menjar cru, per tant necessitarem uns ingredients que puguin acompanyar aquest tàrter. Nosaltres ho farem d'aquesta manera, però sempre té moltes variables, com sempre. L'Alfredo m'ha dit, Laura, avui no cuinarem, no fregirem, no bullirem. Per tant, estic encantada, eh? Bueno, és una part de la cuina també, per tant, com no necessita cocció i els ingredients quasi tot gairebé són crus, és molt indispensable que per aquesta preparació sigui així. Doncs així, Alfredo, digue'ns, quins ingredients hem d'anar a comprar? Per aquest tàrter que jo proposo és la tonyina, com hem dit, farem servir una mica de ceba tendra, una mica de cogombra, una mica de tàperes, una mica de ratlladura de llimona o si teniu també pot ser lima o taronja, depèn del gust, les figues, una miqueta de sèsam, les semilles de sèsam, i una mica d'oli, l'ou per fer una maionesa per poder lligar i que quede ben lligat i ja està. Doncs Alfredo, saps que avui m'has dit, Laura, necessito que vagis a comprar els ingredients. I dic, com sempre. El que tu diguis. Doncs he anat al Condis de Collfabà i els he comprat i els he portat aquí, així que anem a veure-ho. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. L'Alfredo m'ha enviat avui la llista de la compra per fer aquest tàrtar de tonyina amb figues, així que jo ja estic al Condis de Collfabà per comprar els ingredients que necessitem avui. Hola, Marta. Hola, bon dia. Avui vinc a buscar tonyina perquè farem un tàrtar. Molt bé. Doncs mira, la tonyina és aquesta, un llom de tonyina. Perfecte. Molt bé, bon dia. Moltes gràcies, Marta. Gràcies, que vagi bé. I el nostre tàrtar anirà acompanyat de figues. Ja sabeu que aquí al Condis de Collfabà podeu trobar una àmplia varietat de fruita, entre elles unes bones figues. I agafarem ceba tendra per picar-la en trossets molt i molt petits. I el punt àcid ens el donarà la llimona. I el nostre tàrtar d'avui anirà acompanyat de tàperes, com aquestes, i també cogombres amb vinagre. I un grapat de sèsam també en necessitarem per cuinar avui. Ara ja sí, ja tinc tots els ingredients. Jo vaig corrents cap a la cuina, em rento les mans i comencem a cuinar. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Vernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs ara sí, Alfredo, comencem ja a cuinar aquest tàrtar de tonyina. Preparar. A preparar aquest tàrtar de tonyina. Preparar, perquè avui no cuinem. Com sempre, sabeu que per una qüestió d'alimentació, més que tot la tonyina s'ha de congelar abans per matar tot el tema de bactèries, anisac i tot això, s'ha de congelar i s'ha d'aprofitar. Hi ha molts llocs que, com saben d'on proven la tonyina, no el fan, però bueno, és un risc que corres. Però si ho congelem el dia abans ja va bé? O sí, s'ha de congelar i s'ha de treure l'abans possible perquè aquesta congelació no se cremi el peix. Però tenint la suficient congelació que arriba al mig, ja tenim suficient per tenir la tasta. Molt bé, llavors comencem? I tant, molt bé. Tu manes avui, eh? No, bueno, és una qüestió. Mira, començarem per picar tots els ingredients. L'últim que picarem serà la tonyina perquè no se desangre del tot. O sigui, començarem per la ceba. Una miqueta, ja tindrem prou. Ara pica, dedicarem a picar tots els ingredients que tenim aquí. Avui sí, per què? Perquè s'ha de ser el més petit possible perquè no se sentin a l'hora de quan estigui tot lligat. Aquest plat, Alfredo, com deies, les figues són un aliment, no? Molt de tardor, hivern... Sí, començament. A part, jo penso que en aquesta recepta lligarà molt bé a la tonyina i serà una qüestió de gustos i se pot fer amb l'altra cosa, sí, o no ficar-li també, però bueno, aprofitant que és l'època, ara, bueno, suposo que el contrast quedarà molt bé. Ara estàs tallant metge els cogombres, no? Sí, una mica de cogombra posarem. I per què la tonyina? Perquè, bueno, és un peix que està de moda, perquè és un peix vermell, aporta molta proteïna, l'omega 3, hi ha moltes coses que avui en dia que, i a més estan cru, aporta tot el que és quasi el 100% de tota la proteïna que posa, i
todos los olis que aporta la tonyina también aporta lo que es para hoy en día la, lo que es la, la dieta mediterránea, ¿no? No es de aquí, pero gairebé nos aporta un frescor que para esta época es muy buena. He de dir que ja la ceba, Alfredo, m'està començant ja a fer plorar una mica els ulls. Sí, ostres! Sí, potser soc molt sensible, eh? Jo potser perquè... començant a notar-la ja... Tu ja deus estar acostumat. Jo ja això ja... És una qüestió de que... Ara he fet les tàperes, no? Sí. M'he estat ordenat, eh, Alfredo? Sí, perquè, perquè després farem servir el que necessitem de cada... Cada una d'elles, no? De cada, sí. El sèsam, això, també en picarem una miqueta de les figues. Veus les figues? Sí. I aquestes són... Com sabem que una figa està madura, que està bona per... Bueno, mira, aquestes, com que siguin de diferents colors, veus? Tu t'has, com totes les coses, no? T'estàs pel mig i veus que ja té un cert de blandor i això te diu la proporció, més o menys, de que la figa... Veus? Aquesta té una miqueta passada. A veure? Veus? Provar? Sí. Així com està molt, sí, molt tova, no? I ja està, ha perdut la flexibilitat. Veus, i aquesta? Aquesta, aunque sigui verda, veus, la resistència que ho posa és més gran. Llavors, si agafem una altra d'aquestes, veus aquesta, mira, veus? La resistència que ho posa és diferent. No sé si es podrà apreciar en televisió, però igualment és un bon consell per tots els amants de les figues, per saber més... quin han d'escollir. I a més, si està trencada una mica per fora o si porta algun, no sé, alguna cosa que denoti que això no està en bones condicions, ja no la fem servir. Però si veus el color que té, la figa, aquesta és molt bo. Sí, a més té un color així vermellós, sí, i te intens. Sí, està en un punt. Com totes les coses, si són naturals, si són bones, i avui en dia això de fer servir les coses ecològiques, això te proporciona encara una mica més de, bueno, a l'hora del gust, sí, no? De gust i del cuidado també, perquè avui en dia, con totes les coses que existeixen, trobar coses en bon estat, sense additius, sense conservants, sense totes aquestes coses que, bueno, per a la salut són molt importants. Tenim picat la ceba, sí, el cogombre, les tàperes i les figues. Farem... Tot separat, ens ho ha deixat l'altre, com podeu veure. Sí, esto seria... Ordenat. Bueno, la cuina és, dins del caos, sempre s'ha de tenir organitzat les coses. Aquí. Sí, i ara passarem... A la tonyina. A la tonyina. Jo penso que con aquesta quantitat ja tindrem prou. Perquè estàs fent un plat per dues persones... Aquest seria com, depèn de la quantitat, com sempre, pot ser un primer molt suau, disposat per un altre peix o un altre car, i si no, un segon. Jo crec que amb aquesta quantitat, per a un segon plat estarà bé. A part, com sempre, fem dues preparacions, tindrem per a l'altra. No s'ha de tallar tampoc molt fina, no?, pel que veig la tonyina. Bueno, per fer més o menys que sigui tot de la mateixa, del mateix tamany, veus? Ara farem unes tires. Ah! Encara més picat, no? I encara... En petits daus, sí, no? Molt petits. Com doncs... totes les tonines han de tenir el sello de que és una tonina i no són altres peixos vermells, perquè avui en dia hi ha molta... Ens hem de fixar, no?, quan anem a comprar... Bueno, sí, que el peixet... Sí, el peixetet ha de dir, hòstia, és tonina, no, és tal, no, mira, que això porta un parell de dies, no... La confiança també on vas comprar és molt important. És bàsic. Si et sembla, Alfredo, mentre anem tallant la tonyina així en daus molt, molt petits, nosaltres anem a veure aquesta secció que tant ens agrada, que és la secció de l'ou fregit. L'has fet, tu? Jo sí, jo sí. L'has fet? Sí, sí. Doncs anem a veure qui l'ha fet en aquesta ocasió. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. And spooky, they're all together hooky, the Addams Family. Their house is a museum, when people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Neat, sweet, petite,
So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family. Joieria Simma. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, en el nostre establiment del Mercat Torreblanca de Sant Cugat. www.joieriasimma.com. Ja tenim la tonyina ben tallada, daus ben finets, ben petits, també, com hem dit, la figa, la ceba, les tàperes i el cogombre. Molt bé. Ho he dit correctament tot. Sí, el que tenim picat. Després ja l'afegirem el que serà el sèsam, la llimona ratllada, una miqueta de cebollí i bueno, l'ou que ara comencem per fer el que és una petita maionesa. Farem servir el que és el rovell. Maionesa serà, no? Bueno, és per lligar-lo i per donar-li un toque d'untuositat a el que serà la maionesa. Veus, farem servir un oli aromàtic que és de soja i gengibre, que va amb tot el rotllo oriental i tot això, i bueno, ens ajudarà... Quina bona pinta, eh? A que el sabor sigui una miqueta diferent, sí. També innovar una mica, que també està molt. Bueno, està per alguna cosa i la fem servir. Exacte, per algú s'inventa. Bueno, lo fa servir d'acord als ingredients i ja està. Poquet a poquet, com a totes les maioneses. Amb paciència, no? Sí. Sense voler córrer. Aquí pot mirar, pot fer el que tu... I amb molt carinyo, no? Sí, aquí pot mirar, pot fer el que vulgui, que això no es talla. És qüestió de que l'oli pugui agafar. A vegades és el que és el rovell i ja està, no hi ha essència. Sí que és veritat que l'olor també, aquest oli aromàtic, ja comença a pujar, eh? A sorgir, a pujar. La soia. Exacte. El gengibre també és molt especial, és un tubèrculo que si lo fas servir en moltes preparacions està molt present, i més en la cuina oriental, eh? I ens casarà molt també amb la tonyina, no? Ja veus. Avui... Tenim una bona parella, eh? Sí, avui tenim tot, més o menys, tot lligat. No sé si ho poden observar ja els nostres espectadors, comença a canviar de color, i que sí, canvia... I ja tenim la maionesa, més o menys, que farem servir per a aquesta quantitat. El color comença a ser una mica més fosc, no? Sí, perquè, bueno, perquè surt de la salsa de soia i el gengibre, que ja ho tenen aromatitzat. Serà curiós, perquè aquí farem, ressaltarà una miqueta el que és la maionesa. No, la farem servir tota, perquè potser és molt... I anirem posant, a mesura que necessitem, posarem més o menys. Començarem amb la tonyina, que la farem servir tota. Com hem dit, tant la tonyina amb aquesta maionesa que ens està fent la Pedro, casen molt bé amb aquest oli aromàtic, amb gengibre i soja, també són ingredients que ens ajudaran a fer una textura i un sabor. No? Veus com jo et dic que lligava tot? Entonces... Això ens ajudarà a que quedi tot més o menys lligat, i veus que la textura ja ha canviat, i això macerarà i ajudarà una miqueta a lo que és la tonyina. Ara, figues. Les figues? La figa la posarem totes, perquè això és un ingredient com a la tonyina. D'això... Les tàperes també? Farem servir tot. I d'aquí la meitat. El cogombre a meitat, no? Sí, perquè és massa. Si no, sentirà. I de la ceba també en farem servir una miqueta només. Sense abusar de la ceba. Exacte. Molt bé. Perquè si no, tindrà més gust la ceba que una altra cosa i no m'interessa. Avui... Un plat fresc, però també molt adequat, no? Sí, i com intenso, i com sabors, i com... Bueno, diferent. Diferent a les tartes. Farem una miqueta del sèsam. També lo just, perquè mentre ho trobis una miqueta del cruixent, que sempre posem a les coses. A part del sèsam també va pegar molt bé, o va lligar també a la salsa de soia i aquest tipus de coses. A més és un tàrter amb tocs molt marronosos, molt vermells, eh? Bueno, el més important, a part de la vista, són el sabor que té de les coses. La llimona, que esto le traerá una miqueta de frescor.
Perquè a vegades en les tartes també podem posar llima, no? Sí, llima, taronja, depèn del que tu vulguis per a que o pensis que combina millor o són els gustos. No. Una mica de pebre, molt poqueta cosa, una miqueta de sal, poqueta cosa que l'oli ja tenia soia. I tenim un plat perfecte per dinar, per sopar. Esto te té que alimentar l'alma, si no, no serveix. A més et dona com una energia, no, de cop? Et dona... Veus, la necessitem... Dinar, sopar per demà, ja ho tenim. Jo ja m'ho puc emportar? No, encara que no la tenim, ja està. Una miqueta més de lo que vam dir que era la maonesa, sense abusar. I barrejar. Sí. Farem... Netejarem aquí, m'he deixat una figa. Farem una miqueta de vinagreta, petita, per decoració. Una figa que podem guardar, no? Sí, esto ya es a modo, ya... Com per dir, mira, agafo això, mira, permís. Sí? Tu mateix. Això ja estem fent la decoració del plat, no? Esto seria una miqueta ja entrar en la part que a los restaurants... Això és una part visual, no? Sí, que esta es la part de los restaurants que a nosotros nos gusta i nos... Us agrada, no? Exacte. Ara que més us agrada, diria jo, eh? Bueno, és com tot, tu vas a una tenda de roba i és tot acomodat i t'agrada que te l'ensenyin, que te lo muestren i que te lo presenten d'alguna manera. Esto es igual, aquí tenim l'oportunitat de fer-ho. I tots els cuiners tenim aquesta passió i la vivim d'aquesta manera. Bé. Molt bé. Farem... Anem a emplatar, no? Exacte. Explica'ns com. Molt senzill. Un aro, un plat, i anem per feina. Tu ets molt perfeccionista, amb els detalls. Alfredo, confessa-ho. Ja ho veus. Sí, no? Jo crec que sí. Avui en dia és... per el tipus de coses que fem a la vida, jo crec que és un essencial, un toque que, bueno, alguns agraeixen i altres no. Deixarem una miqueta, farem una altra presentació petita. Perfecte, per tant això ho guardem aquí. No, deixa-lo aquí, que ja veràs, farem una coseta. El pa. Estas són les torradetes que sempre s'acompanyen, lo que és los tartes, perquè puguis posar sobre la... Falta una miqueta d'oli. Per aquesta decoració que ens està fent l'Alfredo, avui amb aquest tàrtar de tonyina amb figues. Un plat, diguéssim, potser més tardor-hivern, però... Tu també es pot menjar tot l'any, no? Sí, s'adapta a totes les circumstàncies. Esto es pura i mera decoració. Per tant, aquí, des de casa, poden fer una mica la decoració que vulguin, no? Aquí, lliure elecció. Això és la suggerència del nostre xef d'avui. Farem una altra presentació. Aquesta és la presentació 1, no? Sí. Et trec un plat? No, mira, ja farem servir això. Ah, mira. I aquestes són unes quenades a modo de plato. Sí, aquesta és la presentació 1, i aquí... Alfredo, mentre emplatem d'aquesta manera tan especial i tan original, perquè jo estic veient que és molt original, fem un repàs molt ràpid dels ingredients. Ara mateix. Ara hem de decidir amb quina ens quedem. Són les dues iguals. Repassem ingredients. Molt bé. Bàsicament el que és la tonyina, perquè el tartar és de tonyina, les figues, una miqueta de ceba tendra, una miqueta de cogombra, les tàperes, la ralladura de llimona, el sèsam i després, com a acompanyament, seran les torradetes i hem fet una petita decoració o una vinagreta de lo que serien de figues. Doncs... Un ou per lligar la maonesa aquesta i espero que les agradi. A més, amb dues presentacions. Una presentació potser una mica més tradicional, que seria aquesta. Per un restaurant i això per un còctel, una benvinguda, el que sigui. Per sorprendre. Si voleu quedar bé, doncs mira. Aquesta és l'opció de quedar bé, no? Sí.
Doncs, com saps, nosaltres hem volgut consultar un nou amic d'aquest programa, que és l'Antoni de Terra i Vins, a veure amb quina beguda, amb quin vi ens suggereix per acompanyar el nostre plat d'avui, i això és el que ens explica. Hola, Laura. Realment avui és un plat exquisit, però al mateix temps difícil. Un tàrtar de tonyina amb figues és un plat molt delicat i realment és molt fàcil escollir un vi que ens espatlli aquest plat tan exquisit. Per què dic això? Perquè el tàrtar és un plat amb molts matisos, és a dir, és un plat que requereix realment que busquem un vi molt equilibrat, que realment no ens mati o no ens aniquili aquests matisos que té aquest plat. ¿Vale? Aleshores, el que us volia proposar avui és un vi especial, és un vi que es diu Oroya. Com veieu, és un nom japonès. Oroya és un vi que ha estat elaborat per una enòloga japonesa molt famosa, que es diu Yoko Sato. I, de fet, Oroya, el que significa en japonès, és una mena de cistella que serveix per transportar coses d'un lloc a l'altre. D'acord? Aleshores, el que han volgut simbolitzar amb aquest nom és la fusió, d'alguna manera, entre la cultura japonesa o oriental i la catalana. Aleshores, a l'Oroya, què és el que ens permet? Ens permet poder tenir tot un munt de matisos, és a dir, ens permet que aquest plat tan exquisit i tan delicat no es vegi espatllat per un vi excessivament protagonista. L'Oroya és un vi molt delicat, és un vi que té, per exemple, una acidesa molt equilibrada, no excessivament forta, matisos doncs, a fruita tropical, i tot aquest vi està pensat perquè puguem gaudir amb tant del menjar que ens dona el sushi, com pot ser, per exemple, o el pastís de tonyina, fins i tot, i poder tenir una transició molt equilibrada entre el menjar i el vi. És molt important poder escollir aquest tipus de vins. Dintre del maridatge hi ha una regla fonamental i bàsica que, si la seguim, mai ens equivocarem. Si tenim un menjar molt delicat, necessitem un vi també molt delicat. D'acord? Aleshores, en aquest cas, la proposta és aquesta, és poder tenir un vi suau, molt equilibrat i que ens permeti poder gaudir d'una manera senzilla, d'acord? Sense grans estructures i sense grans complicacions d'aquest maridatge. Moltes gràcies i esperem que us hagi agradat la nostra recomanació. Trobareu Terra i Vins al carrer Rosselló de Sant Cugat, a tocar de l'eix de vianants de la ciutat. Deixa el favorquillo al costat. Mira, l'Alfredo ja m'està donant indicacions per menjar-me aquest plat tan bo que ens ha fet, que recordem que és tartat de tonyina amb figues, a més amb dues presentacions, una potser una mica més estàndard, senzilla, i l'altra, que és aquesta, que és per sorprendre. I ara sí, Alfredo, vaig a tastar el plat, m'ha dit que... Una torradeta, una miqueta de... el tàrtar sobre la torradeta. Així, no? Com una torrada. Exacte. Llavors, ja ho estic destrossant. Tranquil·la, a poc a poc. Ja sabeu que jo sóc una mica torpe, a vegades, menjant, però vaig a provar-ho. Que aprofiti. Molt bo. T'ha agradat? Bueno, moltíssim. És una recepta molt fàcil, molt per aquesta època, aprofitant les figues, una mica de tonyina, i una manera diferent de cuinar la tonyina. Sí, perquè a vegades penses en el tàrtar i penses potser més en estiu, no? I la veritat és que bueno, casen molt bé tots els ingredients, molt bo, i si em permet menjaré una mica més també sense la torrada, sí. Perquè també vull provar-ho sol, a veure què tal. També molt bo. Molt bo, Alfredo. Si ets germà, anem a brindar per tu i per plat d'avui. Per tots, eh? I que facin el plat. Exacte, proveu-ho de fer a casa. Fins la propera. Alfredo m'ha dit abans. Girem, ni bullirem. Avui toca... Aquest és el aviso. Puede ser que hayáis pisado un cable o algo. No, això fas bíceps, no? Buah! Molt silenci, eh? Tens un xerbant de comptalla. Ja, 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 ja. Doncs ja tenim aquesta tonyina ben... El cable meu. El cable meu, és. Perdona, eh?
que entra el lantal. Bueno, no te preocupes. Eso no te lo puedo.